Tot canvia, a cada instant. El món digital evoluciona. La societat avança. Canviar és inevitable. Tot es transforma constantment. I tu també. Estàs a punt pel canvi? L'Institut Tecnològic de Barcelona som un centre capdavanter, dinàmic i proper, amb una missió: impulsar el canvi per fer-te créixer i fer créixer el teu talent, perquè tu ets qui reinventarà el futur. A l'ITB vius una formació que va més enllà de l'aula. Aquí aprens, utilitzant tecnologia actual i d'última generació en espais high-tech. Resolem projectes reals vinculats al sector productiu, interdisciplinaris, transversals i amb metodologies actives i innovadores. Aprenent continguts en constant actualització i revisió. Col·laborant amb empreses que confien en tu, com a base essencial per a la teva formació integral. Creixent amb el suport i l'acompanyament de professorat involucrat amb experiència professional a l'empresa. Amb la possibilitat de realitzar part de la teva formació a l'estranger amb beques Erasmus+ o de participar en la formació dual amb un primer contacte remunerat amb l'empresa. Tindràs al teu costat tutors, tutores, companys i companyes amb les mateixes inquietuds, interessos i motivacions. La nostra oferta formativa és àmplia i està especialitzada en tecnologies digitals. Una formació de qualitat en un dels sectors econòmics més demanats i adaptada a les demandes del sector laboral actual. Podràs preparar-te professionalment amb el nostre grau d'informàtica en comunicacions, ciberseguretat o programació. Graus superiors per formar-te en administració de sistemes adreçats a la ciberseguretat. Dominar l'animació 3D, la realitat virtual i augmentada. Convertir-te en developer de sistemes intel·ligents, robòtica o videojocs. O especialitzar-te com a front-end, back-end i full-stack developer. També oferim el màster del curs d'especialització en ciberseguretat. A l'Institut Tecnològic de Barcelona formem els professionals i les professionals que converteixen les idees en solucions per construir un futur millor. Perquè aquí no es tracta només d'estudiar, sinó d'evolucionar, d'imaginar el que vindrà i estar a punt. D'aprendre avui el que el món et demanarà demà. Institut Tecnològic de Barcelona. Formació professional que impulsa el teu futur. Estàs a punt pel canvi?